És evident que Internet és un dels grans invents de la història de la humanitat. Internet ha canviat els hàbits i la forma de fer de les persones que viuen a les societats desenvolupades. Un exemple, l'accés a la informació. Antigament, quan es volia buscar informació sobre qualsevol tema, ens havíem d'adreçar als monestirs, a les biblioteques, als centres de recerques, als arxius, als museus, etc. Avui en dia, qualsevol ciutadà té una quantitat ingent d'informació al seu abast a través d'internet. Avui en dia, el problema no és accedir a la informació, sinó discernir quina de la informació que trobem a través de la xarxa és fidedigna i quina no. De quina informació ens podem fiar, ens podem refiar, i de quina informació podem sospitar que no és verídica. Per tant, hem de tenir clar uns criteris que ens permetin discernir sobre la veracitat, la qualitat de la informació que cerquem per internet. Un altre dels problemes que tenim és justament aquest. En tota la informació que trobem al nostre abast, que tenim al nostre abast, buscar allò que realment estem cercant a vegades implica dedicar molt temps i molts esforços. Si cada cop que volem buscar aquella informació hem de dedicar molt temps, això és evidentment una pèrdua de temps, una pèrdua d'esforços, és poc eficaç. De fet, el mateix internet ens ajuda a això. I algunes aplicacions, com per exemple els marcadors socials, com ara el Mr. Wong, el Delicious o el Digo, ens permeten emmagatzemar i estructurar la informació que trobem a internet de manera que quan vulguem accedir novament a ella la podem localitzar d'una forma ràpida i senzilla. Digo ens permet emmagatzemar pàgines web, el que s'anomenen els marcadors, els bookmarks en anglès, però també ens permet emmagatzemar altres tipus de documents, com per exemple documents en PDF, imatges, etc. Ara bé, quan introduïm un marcador, quan introduïm un document a la llibreria del nostre compte de Digo, hem de ser molt curosos en introduir una acurada descripció i una sèrie d'etiquetes que després ens permetin localitzar aquesta informació d'una manera ràpida. Per tant, la descripció dels marcadors que introduïm al Digo i l'etiquetatge ha de ser el més acurat possible. D'aquesta manera, quan fem clic a una etiqueta, podrem obtenir tota la informació que hem emmagatzemat relacionada amb el tema que ens marca l'etiqueta. Una altra cosa que ha canviat substancialment amb l'aparició d'internet és la forma que tenim les persones de comunicar-nos. El correu electrònic, xats, videoconferències, blogs, etc. fan que la comunicació entre les persones sigui molt més fàcil i fins i tot ha permès canviar la forma de treballar que tenen els ciutadans de les societats desenvolupades. Antigament, quan es volia treballar de forma conjunta, en grups, sobre un determinat tema, el més lògic és que les persones es trobessin al mateix temps i en el mateix espai per treballar. Avui en dia, gràcies a les eines de treball col·laboratiu, diferents persones poden estar treballant sobre un mateix document des de diferents llocs geogràfics i que no estiguin treballant necessàriament al mateix temps. Així, per exemple, aplicacions com el Google Docs o com el Dropbox el Google Drive permeten justament això, que diferents persones estiguin treballant alhora sobre un mateix document en diferents moments i des de diferents llocs. Per tant, ja veiem que internet ens permet accedir a informació, ens permet emmagatzemar aquesta informació i estructurar-la i a partir d'aquesta informació generar nova informació de forma col·laborativa amb noves persones. Informació de text, però també informació gràfica. Així, per exemple, podem accedir a recursos gràfics, imatges, il·lustracions, etc. i gràcies a editors d'imatge, com per exemple el Paint, el Photoshop, el GIMP o el Lightshop, modificar-les. Justament el Lightshop és una aplicació molt interessant. Es tracta d'una aplicació de captura d'imatges, del que s'anomena el screencast. El Lightshot el que ens permet és convertir en una imatge en JPG o en una imatge en PNG el que en un moment donat estem veient a través de la pantalla de l'ordinador, ja sigui tota la pantalla o només una àrea del que estem veient.
Però no només això, no només podem convertir en una imatge el que estem veient a través de la pantalla a l'ordinador, sinó que també ens permet editar aquestes imatges, per exemple, introduint text, introduint fletxes, introduint línies, etc. Per tant, l'Eixot, a part de fer captures de pantalla, també ens permet treballar amb ell com si fos un editor d'imatge. Com hem vist, podem accedir a molta informació i la podem manipular, però justament en aquest procés hem de tenir molt en compte els drets d'autor. Qualsevol obra que es publiqui o que no es publiqui, qualsevol obra té drets d'autor. I aquests drets d'autor no caduquen fins després de 70 anys de la mort de la persona que ha creat l'obra. Per tant, segons la legislació espanyola, qualsevol obra a la qual accedim, si no han passat aquests 70 anys després del traspàs del seu autor i que per tant ja pugui ser considerada com una obra de domini públic, com deia, qualsevol obra publicada no la podem utilitzar a no ser que l'autor ens doni autorització per utilitzar-la. D'aquesta manera, si trobem una imatge a internet, encara que la puguem descarregar d'una forma senzilla, no la podrem utilitzar en els nostres treballs a no ser que l'autor no ens hagi donat permís. És evident que és molt difícil saber qui és l'autor de la majoria de fotos que trobem per internet i en cas que ho sapiguéssim hauríem de contactar amb ell i que sol·licitar que ens deixés utilitzar-la. Això fa que pràcticament sigui millor no utilitzar-la, ja que la feina per aconseguir l'autorització és molt costosa. És a dir, les imatges i qualsevol altre text, ja siguin vídeos, siguin música, etc., tenen drets d'autor, tenen copyright. Ara bé, dins d'internet hi ha un moviment que s'anomena copyleft, que justament el que fa és que un autor d'una obra pugui publicar aquesta obra cedint part dels drets a qualsevol usuari, sempre i quan aquest usuari compleixi una sèrie de condicions que estableix l'autor a través de la llicència que utilitza. En contra del copyright hi ha el copyleft. Si el copyright és tots els drets reservats, el copyleft és alguns drets reservats. Per exemple, un tipus de llicències copyleft són les llicències Creative Commons. A través d'aquestes llicències Creative Commons, l'autor que publica una obra, per exemple, ens pot permetre utilitzar-la sempre i quan citem qui és l'autor i complim una sèrie de requisits que ens estableix a través de la mateixa llicència. Per tant, hem d'anar molt en compte perquè si volem utilitzar imatges en els nostres treballs haurem d'assegurar-nos que són imatges de les quals els drets d'autor hi han caducat i que per tant siguin imatges de domini públic o que siguin imatges publicades amb una llicència copyleft, com per exemple les Creative Commons, i seguir escrupolosament les condicions que estableix l'autor per tal que puguem utilitzar aquelles llicències. Una altra cosa són les cites. Si nosaltres utilitzem un fragment de text en un treball nostre i no especifiquem que aquell text és d'una altra persona, en realitat el que estem fent és plagi. Però si nosaltres agafem un petit fragment de text d'una obra d'un altre autor i en el nostre treball indiquem que es tracta d'un text d'un altre autor, això és el que s'anomena una cita i això és absolutament legal. És absolutament legal sempre i quan seguim dues coses, tinguem en compte dues coses que hem de realitzar. La primera és indicar clarament quin és el paràgraf d'un altre autor. Això ho podem fer, per exemple, posant aquest paràgraf entre cometes i utilitzant un altre tipus de lletra, o per exemple la cursiva. I la segona cosa que hem de fer és, lògicament, indicar qui és l'autor d'aquell text. Per tant, hem d'anar molt en compte quan realitzem els nostres treballs, hem de tenir molt clar que no podem utilitzar textos d'altres persones sense indicar la font, no podem utilitzar imatges d'altres persones si no han estat publicades amb una llicència Creative Commons o si no són de domini públic, i en el cas que utilitzem fragments de text escrits per altres persones ho haurem d'indicar clarament, amb la qual cosa no estarem plagiant, sinó en realitat el que estarem fent és una cita. Bé, doncs aquestes són les coses que heu de tenir en compte per realitzar la vostra feina i a partir d'aquí
doncs, que vagi molt bé les activitats que trobareu a l'aula virtual. I això és tot el que us volíem comunicar. Que vagi molt bé.